celebrem el Dia de la Dona. Hola, avui estem celebrant la Dia de Dones i aquí hem fet moltes activitats, per exemple, pintar, fent xapes i això tot. I se celebra el Dia de la Dona per reivindicar que les dones existim. Hem de tenir respecte a les dones. No la violència i que tenim el dret que un home. Igualtat. Hola, jo avui vinc a representar les dones perquè tenen els mateixos drets i els té que representar i per això estem aquí fent unes activitats perquè tothom sigui conscient de que les dones també són importants. Esperem que us hagi agradat. Ara començarem amb els concerts. Moltes gràcies a totes les que heu vingut i a la batucada també. I això, ara l'Elsa i jo us llegirem el manifest d'aquest any i bé, esperem que us agradi. Pues ahí va. Amb la col·laboració de joves de diferents entitats del barri hem intentat posar en comú tots aquells temes que ens remouen com a dones i que volem reivindicar en aquest manifest. I per això avui estem la Naya i jo l'Ilham per donar veu a totes les nostres veus. M'agrada quan em miren i em tiren piropos pel carrer, quan em segueixen i envaeixen la meva privacitat, quan opinen sobre el meu cos o la meva forma de vestir com si es tractés del seu. M'encanta no sentir-me segura quan camino sola pel carrer, quan toquen el meu cos sense el meu permís, quan envaeixen el meu espai personal. Bona que estàs? Jo sé que sou guapa, no cal que m'ho diguis. No ens agrada que ens mirin, que ens segueixin amb la mirada, que ens piropegin, que ens silenciïn, que ens assetgin, que ens violin, que ens matin. Volem una societat equitativa i igualitària. Volem que se'ns tracti amb respecte, que no se'ns critiqui per la nostra orientació sexual, pel nostre gènere, per la nostra ideologia religiosa ni pel nostre color de pell. I per això creiem que l'educació és la vacuna contra la violència. Volem créixer lliures i viatjar sense por. Volem sentir-nos segures al nostre barri. No som invisibles, som dones, som persones, som iguals, som vida, som llum, som treballadores, som lliures, som mares, germanes, filles, no estem soles, totes som una i sobretot no callarem. No fue suficiente una vez, ahora de día y de noche reclama. ¡No más maltratadores! Por favor. No más. No más. Duerme, movila, que tu mamá está en el campo, movila.